L'argument ontològic és una prova per demostrar l'existència de Déu a partir de la idea de Déu. El primer filòsof en formular-lo va ser Sant Anselm de Canterbury, tot i que la denominació ontològic és posterior a ell. Aquesta prové de Kant, que va criticar l'argument. Per aquest, es tracta d'un argument que pretén derivar l'existència de Déu a partir de la seva essència. Ontos, en grec, significa ésser. Ara bé, estrictament parlant, en la formulació de Sant Anselm no hi ha una diferència conceptual entre les categories d'essència i existència, que són conceptes més aviat moderns. És per això que s'ha d'assenyalar que els problemes que plantejarà Kant estan basats en les reformulacions posteriors de l'argument. S'ha de dir que aquest ha estat un argument molt controvertit al llarg de la història de la filosofia, i en termes generals podem dir que hi ha una sèrie de pensadors que l'acceptaran, com Descartes, Leibniz o Hegel, i n'hi ha d'altres que el criticaran, com Sant Tomàs, Locke i, com ja hem mencionat, Kant. En totes les seves formulacions, l'argument parteix de la demostració de l'existència de Déu a partir de la idea, la noció o la definició de Déu. Per aquesta raó es considera una prova a priori, ja que no parteix de l'experiència, sinó del concepte. Anem a veure com la van desenvolupar. Al Proslogion, Sant Anselm proposa aquest argument per refutar la figura bíblica de l'ateu insensat. De forma resumida, ens diu: tots, fins i tot els insensats ateus, tenim una idea de Déu en el nostre enteniment, encara que no creiem en la seva existència. Aquesta idea de Déu existeix en el nostre enteniment, i és clar, és diferent que existeixi en el nostre enteniment que existeixi en la realitat. Aquesta idea de Déu s'identifica amb allò que és de tal forma que no es pot pensar res més gran, amb allò més gran imaginable. I fins i tot, l'insensat ha d'acceptar aquesta idea, perquè s'entén, i allò que podem entendre, existeix en l'enteniment. Certament, allò més gran imaginable no pot existir només en l'enteniment, ja que si existeix, ha d'existir en la realitat, ja que aquesta el converteix en més gran. En conclusió, Déu existeix en l'enteniment i en la realitat. Fixem-nos en la seva estructura. Primer, constatem que tenim la idea de Déu, constatem la seva existència en el nostre enteniment. Segon, la definim. Déu és allò més gran imaginable. Tercer, de la seva definició en deduïm la seva existència en la realitat. Com fa aquest salt, Sant Anselm? Considerant que la idea que tenim de Déu és una realitat. Si no existís, no seria allò més gran que ens puguem imaginar, i ens contradiríem. En el fons de la conclusió hi ha el supòsit que el fet d'existir implica grandesa, fa més gran un ésser. Anem a veure una altra formulació de l'argument. A la cinquena meditació de les meditacions metafísiques, Descartes comença establint una comparació. Pel mateix procediment que accepto demostracions geomètriques o lògiques, també puc acceptar l'existència de Déu. Si analitzem la idea de triangle, ens adonem que dins d'aquesta idea hi ha implícit que la suma dels seus angles ha de ser igual a la suma de dos angles rectes, a 180 graus. De la mateixa manera, si pensem en la idea de muntanya, veiem que és inseparable de la idea de vall. No podem pensar una muntanya sense vall. Aquesta forma de raonament pròpia de les matemàtiques i la lògica també serveix per demostrar l'existència de Déu. Anem a veure com funciona l'argument de Descartes. Tenim una idea de Déu. Aquesta idea ens diu que Déu és un ésser dotat de perfeccions. Per tant, Déu existeix necessàriament. La perfecció implica la seva existència, perquè aquesta el converteix en un ésser summament perfecte. No seria així si no existís. És més perfecte existir que no pas no existir. Per tant, com que la idea de perfecció s'identifica amb Déu, Déu existeix. Déu no es pot pensar sinó com a existent.
De la mateixa manera que no podem pensar un triangle que la suma dels seus angles no faci 180 graus, ni una muntanya sense vall. Si comparem els dos arguments, podem veure que tenen una estructura molt semblant. Els dos parteixen de la noció de Déu, de l'existència d'una idea de Déu dins la nostra ment, i de l'essència d'aquesta idea, dels seus atributs, se'n deriva la seva existència. La diferència principal és que, per Sant Anselm, la noció de Déu està vinculada a allò més gran i imaginable, i per Descartes, a allò més perfecte. Com hem dit abans, aquest ha estat un argument molt controvertit en la història de la filosofia. Hi ha molts pensadors que no el van acceptar, i una de les crítiques més importants va ser la de Kant. Aquest dirà que no podem concloure l'existència de Déu a partir de l'anàlisi del seu concepte. No podem determinar l'existència d'una cosa de forma analítica, com ho feia Descartes. L'existència d'una cosa no es pot deduir de la definició de la cosa en si mateixa. Per entendre una mica millor això, vegem un exemple. Si intentem justificar l'existència dels cavalls enfront la dels unicorns, no ho fem recorrent a la idea que el concepte de cavall impliqui o tingui la propietat de l'existència i la d'unicorn no. La raó per la qual diem que els cavalls existeixen i els unicorns no és perquè tenim l'experiència que ens ho demostra. L'experiència correspon al concepte. Qualsevol demostració de l'existència d'alguna cosa basada en afirmar una propietat de la idea d'aquesta cosa és una fal·làcia. L'afirmació «Déu existeix perquè el mateix concepte inclou la seva existència» és una redundància buida de contingut i no és un argument vàlid. Un altre exemple del que Kant critica el podem trobar dins dels diferents contraarguments fets a l'argument ontològic. De fet, seguint la mateixa estructura que l'argument, podem demostrar l'existència de qualsevol cosa imaginable, sigui un unicorn, el dimoni o un monstre. Un exemple d'aquests és el de la caricaturització que en fa el pastafarisme. El pastafarisme és una religió paròdica on la divinitat fonamental és el monstre d'espagueti volador. Va ser creada l'any 2005 com a protesta davant de la decisió del govern de Kansas d'ensenyar a les escoles com a alternativa a l'evolucionisme la hipòtesi creacionista, l'argument del disseny intel·ligent. Hi ha diferents versions de l'argument ontològic pastafari. La més senzilla vindria a ser una paròdia de l'argument cartesià i consisteix en el següent. El monstre d'espagueti volador és un ésser dotat de totes les perfeccions. L'existència és part de la perfecció. Per tant, el monstre d'espagueti volador existeix. Com veiem, l'estructura de l'argument és similar a les altres dues. És una prova a priori i analítica. Parteix de la idea de la definició de l'essència del monstre d'espagueti volador per derivar-ne l'existència. Amb tot això, el que podem veure és que l'argument és, com assenyalava Kant, una fal·làcia. Com hem vist, seguint exactament el mateix patró, podem demostrar l'existència de qualsevol cosa imaginable. Només cal que substituïm Déu pel que vulguem. L'argument pastafari és, en aquest sentit, una demostració en forma de paròdia dels problemes que comporta l'argument ontològic. I amb això hem acabat l'explicació de l'argument ontològic.